Havíem de veure com reaccionava el Club Bàsquet Samà a la primera derrota amb tova de la temporada, que és la que va succeir la setmana anterior. Ho va fer jugant a casa l'equip de Rubén Tenor, el vau poder seguir el partit, per cert, com tots els que juguen, el sènior A masculí i femení del Club Bàsquet Samà pel canal de Twitch del Club Bàsquet Samà, crec que és alguna cosa així com Samà Vilanova, però entreu a Twitch, poseu Bàsquet Samà, poseu Vilanova, poseu bàsquet, i us trobareu amb les retransmissions en directe. Estan xules, estic content, amb l'streaming que feu, amb narrador, amb comentarista i sobretot amb el seguiment a tot el que fan els vostres equips. En aquest cas, per exemple, amb aquest doblet de victòries. Arrenquem pel sènior femení, 59-52. Van ser 7 punts, però van ser gairebé tot el partit, 10, 12, 14, gran primera meitat que assenta les bases, Toni, d'aquesta gran victòria davant del CC. Més 14 al descans, 35-21, amb un Samà que, sobretot en la primera part, va trobar molta velocitat en el seu joc i també encert des de la línia de 3. Bueno, és un partit que ja hem vist, no? És que tota la categoria està així, és molt ajustada, molt poques diferències, excepte alguna excepció. Aleshores, bé, en aquests contextes el Samà se sent còmode, els partits ajustats li van, perquè és un equip molt esforçat, un equip molt sacrificat i un equip que, malgrat el que has dit, que la setmana passada va rebre un resultat amb una diferència molt gran. Més ampli del que estem acostumats. Exacte. No va perjudicar la psicologia de l'equip, perquè és un equip que ho té clar. A més, van perdre contra un gran equip. Bé, era d'esperar el que hem vist. Hagués pogut ser que haguessin pogut perdre, però que no han donat la cara és quasi impossible en aquesta plantilla. Perfil del rival, que sempre és important, tots són boníssims. El CC, un altre històric, un altre clàssic del bàsquet català. En concret, estaven els dos equips amb 4 victòries i 4 derrotes, en 8 jornades, i ara mateix hi ha un salt a la classificació, però repeteixo només perquè ara un té el balanç 5-4 i l'altre 4-5. Què vull dir? Que era un rival de la seva lliga, competit, partit que es decideix en detalls, partit que el Samà va jugar, et diria jo, a les mil meravelles durant més de 3 quartes parts del maig. De fet, a mitjan tercer quart guanya de 20, el Samà, que deixa en només 28 punts, ben entrat ja al tercer quart al conjunt de barceloní, està, repeteixo, guanyant de 20, 48-28 al Samà. Sí que és veritat que hi ha cert moment de relaxació, sobretot en el darrer quart, li comencen a entrar els triples també al CC i al final maquilla d'alguna manera el marcador, perquè no són 20, al final només són 7 punts, 59-52. També és veritat que malgrat aquesta marxa menys que té el Samà en l'últim quart, el partit no perilla en cap moment, sempre sota control, no hi havia temps material perquè el CC aixequés, com a mínim amb aquest nivell, no anant amb la 5a marxa, però amb la 4a. Sí, però si no estàs bé, el rival et recorda que a mig gas no pots anar en aquesta categoria. Aleshores, en el moment que el Samà, pel que sigui, afluixa, les rotacions de la banqueta, la combinació de jugadores que es troben a la pista, l'encert del rival... Una miqueta també la mossegada defensiva, perquè fa més punts en aquest últim quart que gairebé tots els altres. A la que, pel motiu que sigui, la cosa s'afluixa, aquí no hi ha treva i el rival et recorda que o tornes a apretar o la victòria perilla. Com dèiem, al final victòria del Club Bàsquet Samà, 5 victòries, 4 derrotes per l'equip de Rubén Tenor. Has pogut xerrar amb algú de dins de la plantilla, amb el propi cos tècnic, la sensació que els ha deixat el cap de setmana? Les sensacions són bones sempre. Inclús la setmana passada que vam perdre, de molt, torno a repetir per com a fet excepcional, no hi havia un malestar especial. S'encaixa com forma part del guió, no? I aleshores oblidem el partit i anem a fer-ho millor el proper, també tenint en compte que jugues a casa i que el rival no és tan potent. El que sí que és una passada, i per això m'agrada posar tots els marcadors de la jornada, és que es decideixen per 5 punts, el 98% dels partits cada cap de setmana. Menys un partit que era de més de 10 punts, la resta tot va molt ajustat. És així, aquesta categoria és així, és molt maca. S'ho estem passant bé, Sí, val la pena estar aquí.